Aviam, per lo que fa a les sancions per lo de l'incompliment de l'idioma. Aviam, que això també lliga amb un altres que heu fet després, no? De si el codi hauria de dir que no només com a mínim en català, sinó en català i en castellà. Aviam, aquí jo el primer que vull dir és que aquí hi ha unes qüestions polítiques que nosaltres no hi volem entrar ni sortir, d'altres coses perquè no és la nostra feina. Veiem que el codi parla d'uns drets lingüístics que té el consumidor, que entenem que els té perquè a més fins almenys aquest moment l'Estatut del Consumidor ho diu, i per tant, i que en el seu moment també entenem que, i aquí ja parlo, faig una mica de política tot i dient que no, però bueno, és que és inevitable, doncs que jo pensem que en aquell moment sí que era normal posar-ho perquè no estaven doncs tan, no sé com dir-ho, vull dir que no quedava tan clar que tinguéssim aquests drets, la realitat és aquesta, que per nosaltres, independent de tot això, el més important és que el consumidor estigui informat, això ja ho hem dit, que en aquest moment hi ha persones catalanoparlants, hi ha persones castellanoparlants, hi ha persones que parlen uns altres idiomes també, i que per nosaltres és important que pugui arribar a totes les persones consumidores aquesta informació, i que evidentment si es digués el de com a mínim en català i castellà no hi tindríem cap inconvenient, sempre que el català també hi fos, evidentment, i a partir d'aquí ja dic, l'altre per nosaltres són connotacions de tipus polític que no ens toca entrar-hi. Aviam, una mica ja he contestat també amb allò del codi punitiu, no? Sí, per nosaltres ja ho he dit. I l'experiència et diu que si no hi ha aquestes sancions les coses no funcionen i per tant les volem. El dia que les empreses facin les coses bé ja les podem retirar, però fins que no les facin doncs no, que es vagin sancionant. Aviam, en quant a allò de l'atenció de l'administració que també pugui ser gratuïta. Jo no em vull fer passada, però sé, potser no és la paraula correcta, però sé que tindran pressions per treure allò del telèfon gratuït de les empreses de serveis i l'oficina oberta al públic. Jo els hi torno a demanar, en nom del Consell de Persones Consumidores, sobretot que això no desaparegui del Codi de Consum, és molt important. I seguint amb això, clar, evidentment, també pensem que l'administració, nosaltres hem dit moltes vegades que el 012 hauria de ser gratuït, o sigui que aquí també hi estem d'acord, en què la informació que vingui per part de l'administració també ha de ser gratuïta. A més, aquí hi ha una cosa, que és el que a vegades ens diuen a nosaltres les empreses i que també ens ho diu l'administració quan hem parlat, perquè hi ha amb la pròpia Agència Catalana del Consum, i quan et diuen, i tu saps el sobrecost que això representa per nosaltres, llavors la resposta nostra és molt clara, és dir, les empreses per una qüestió i l'administració per una altra han d'assumir que tenen que tenir un sobrecost, perquè és que si no el sobrecost i molt gros el té el consumidor, perquè cada vegada que nosaltres tronquem un puesto d'aquests i ens posen la musiqueta i ens tenen una hora allí i torna a trucar i ara no sé què, el sobrecost l'estem pagant tots nosaltres com a consumidor. O sigui que perquè 4 empreses i l'administració no el pagui, aquí els quasi 8 milions que som aquí a Catalunya l'estem pagant tots el sobrecost. O sigui que aquesta és la realitat. En quant a allò del terme usuari, que molts de vosaltres heu fet referència i m'alegro que pràcticament tothom ha dit que també hi està d'acord, i nosaltres no ho diem només per tradició, que ja està bé conservar les tradicions, però que també s'ha dit, el que ha de quedar molt clar és que no és el mateix comprar una cosa, vull dir, que utilitzar un servei, no? I pensem que aquesta diferència ha de quedar encara s'ha de veure en el codi, no? I jo no sé si m'ha deixat alguna cosa, si me l'he deixat, doncs m'ho diuen, però em sembla que està, no?